A Montjuïc, abans que s'hi construís el castell que tots coneixem, hi va existir un altre castell del qual avui només en queda un petit rastre. Aquesta història va passar aquí. Som a la muntanya de Montjuïc, sobre els vestigis de Castell de Port, el primer castell que va tenir la muntanya de Montjuïc. Quan fa la ciutat de Barcelona l'expansió al segle XI, sobretot per anar fora d'aquestes muralles romanes, comença a expandir-se a nivell urbà per fora d'aquesta ciutat primitiva. Llavors, un dels primers enclavaments militar que estableix els Vescomtes i el Comtal de Barcelona justament és el castell de Port, perquè tradicionalment aquest punt és un punt molt, molt característic i molt important, perquè des d'època ibèrica es coneixen vestigis i sobretot una relació directa en zona portuària. En època romana, lògicament, també, i continuen la tradició de controlar les terres fèrtils de la Vall Baixa del Llobregat. Estem dintre un castell de Port que el controla els Vescomtes en un primer moment. Després hi ha la família Comtal, no? Els comtes de Barcelona, tenen aquest control sobre el castell. De la mateixa manera que tenen el control d'aquest castell, tenen les possessions del Baix Llobregat actual, del Penedès, del Vallès i part de la ciutat de Barcelona. A nivell militar, durant tota la Guerra dels Segadors, el 1640, aquí diferents militars estableixen un fortí, sobretot a nivell visual i a nivell de control, no? En aquesta Vall Baixa del Llobregat, sobretot la zona portuària, i perquè la visibilitat és molt bona. A nivell arqueològic, per totes les estructures i vestigis que queden i presenten un estat molt ruïnós i sobretot molts murs caiguts, sabem que segurament aquest fortí va ser volat. El castell, sobretot al segle XV, ja per la seva importància militar, la recupera en un moment puntual la Guerra dels Segadors, però és veritat, no?, que durant aquesta baixa edat mitjana, el Consell de Cent van fent millores a la Torre del Farell, que en el futur, en el segle XVIII, serà el gran castell, no? Serà la gran base del castell de Montjuïc. Lògicament, és a la muntanya, és al cim, perquè a nivell de control controlen la zona portuària, i per això, on està situat aquest castell de Port, per importància, perquè el seu origen és controlar sobretot les terres fèrtils del Baix Llobregat actual. El castell de Port està dintre d'un rocallís, d'unes pedres conglomerades, per ser una zona forta, no? És a dir, la seva base s'estableix justament en aquest punt. El que sí que sabíem, per una fotografia, és que existia una torre segurament molt important, que va desaparèixer a principis del segle XX per l'acció segurament de la pedrera, no? Perquè ja presentava una esquerda molt gran i per la zona on se situava, avui dia és l'explotació de l'antiga pedrera. El que sí que tenim és diferents vestigis, no?, d'estructures muràries repartides en aquest enclavament. No podem recomposar la seva planta perquè al segle XVII va ser volada. Però sí que hi ha indicis que indiquen, per l'amplada d'aquests murs, que hauria de ser un castell molt important. Justament estem davant de gairebé l'últim vestigi que queda del castell de Port, que és la placa, és la reivindicació d'associacions i entitats per fer reconeixement a aquesta importància que és el castell de Port, i sobretot per la ciutat de Barcelona, que ha oblidat aquest passat del castell de Port, i en aquesta placa el que ens fa prevaldre, sobretot principalment, és la importància i el reconeixement d'aquesta història del castell de Port.